Atès que s'ha pogut constatar que el colomer de la Casa d'Areny Plandolit es troba, o es trobava ara ja, en un estat deplorable des de fa setmanes, atès que altres monuments han patit atacs vandàlics, atesos aquests antecedents, es pregunta quina previsió té el govern per restituir el bon estat del colomer i com preveu el govern evitar aquesta mena d'atacs vandàlics. Gràcies, senyor síndic. Gràcies. El govern té la paraula a la ministra, senyora Olga Gelabert. Gràcies, senyor síndic. El colomer de Casa d'Areny Plandolit va ser restaurat l'any 2013. Com altres béns del patrimoni arquitectònic que estan una mica allunyats dels nuclis habitats, rep regularment atacs vandàlics. Des de la seva restauració fins al dia d'avui hi hem hagut d'intervenir regularment un cop l'any, ja sigui per pintares, per abocament de brossa o per fer malbé la porta d'entrada i fer-hi els botellons a dins, com ha estat aquest últim cas. Tant la reparació de la porta malmesa, que ja s'havia reparat l'any passat, com la neteja de l'interior, ja fa uns dies que estan fetes. L'any 2017, el Ministeri va instal·lar càmeres, 4 en total, al perímetre de l'Auditori Nacional i a les entrades anterior i posterior de Casa d'Areny Plandolit, per intentar minimitzar els danys que pateixen sistemàticament aquestes dues instal·lacions, en llums, parets i altres, sobretot durant les festes del Roser. Els últims anys hem acordat amb el Comodor Dino intensificar la vigilància durant els dies i les nits de les festes. Així mateix, l'any 2014 es van instal·lar dues càmeres a Sant Romà de les Bons, una altra de les instal·lacions patrimonials que pateix regularment atacs, entre les quals dos barbacoes als porxos. Al seu torn, les càmeres també han patit desperfectes, dues vegades, ja que han intentat cremar i les han forçat perquè enfoquin cap a la paret. Actualment també estem amb el procés de reparar-les perquè també estan fetes malbé. Els resultats de la presència de les càmeres són regulars i eminentment dissuasòries, tot i que no eviten les bretolades, definitivament, ja que són en les zones fora del plànol les que llavors resulten afectades. Els tècnics del Ministeri efectuen la denúncia cada cop davant del servei de policia i sobretot quan els desperfectes són considerables. Els actes vandàlics de més incidència sobre la seguretat del bé són reparats amb urgència, com per exemple la porta de l'església de Santa Coloma, que es va fer malbé l'any 2015 i que es va reparar l'endemà mateix del succés. Així mateix, les pintades a l'Auditori Nacional i els vidres trencats l'any 2007 de l'era gran de Casa Roser van ser reparats també amb màxima celeritat. Les reparacions més urgents, de vegades, com és el cas del colomer, malauradament, han d'esperar un termini més llarg per la reparació. El Ministeri de Cultura té la màxima cura del patrimoni i, malgrat les salvatjades de què són objecte, regularment els béns mobles i immobles patrimonials gaudeixen en general d'un bon estat de conservació i manteniment. No m'estendré més en aquesta llarga llista de problemes que ens creen en les instal·lacions patrimonials, que augmenten exponencialment durant les festes majors, malauradament. Per tant, només tindrem la quantitat de deixalles, restes de plàstics i embolcalls de menjar, de begudes, etc., que ens trobem tot sovint en una bona part del patrimoni, però que són netejades i recuperades amb una acceptable celeritat. Creiem que el més important per evitar actes vandàlics al patrimoni i conscienciar les persones des de ben petites. En aquest sentit, des del Departament de Patrimoni Cultural i l'Àrea de Museus, portem a terme des de l'any passat una intensificació de les accions de coneixement i difusió que són essencials per a les accions i per a la protecció i la defensa d'aquest patrimoni. Enguany publicarem un conte concebut especialment per posar en valor el patrimoni entre el públic infantil, que gràcies a la col·laboració a les escoles serà distribuït entre els alumnes. Així mateix, augmentem els esforços a rebre visites d'escolars als nostres dependències per explicar el que s'hi fa i com. Necessitem la col·laboració de tothom, els partits polítics, els pares, els mestres, els germans grans, perquè tots siguem conscients que el nostre patrimoni és nostre i que només cuidant-lo el podrem continuar mantenint digne. És un tema que va més enllà de les ideologies polítiques i cal que tots hi contribuïm. No estic dient que el Ministeri de Cultura no en tingui la màxima responsabilitat, però en aquest tema crec que tots hi hem de posar un màxim d'esforç i que siguem capaços. Moltes gràcies, senyor síndic. Gràcies per la rèplica, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Moltes gràcies, senyora Gelabert, per la seva exposició i la seva explicació. De fet, algú podria pensar, algú dels conciutadans que ens escolten, que vull preguntar per el colomer de la Casa d'Areny Plandolit, amb el que, com es diu
col·loquialment està caient entre vagues de funcionaris, manifestacions i sentències del Constitucional és un tema menor, però penso que vostè comparteix perfectament amb mi la sensibilitat envers el patrimoni. Ho fan, penso, tots i cadascun dels persones que estan en aquesta cambra, i és igualment important centrar-nos en aquells aspectes que potser no són tan transcendentals ni de bon tros, però igualment importants posar en relleu la protecció que tots plegats, com vostè bé anunciava, hem de fer respecte al patrimoni. Per tant, penso que la pregunta s'adiu. Gràcies per les explicacions i també gràcies per aquesta celeritat, que òbviament han de complir els terminis que vostè esmentava. El que malauradament és una evidència, com vostè també constatava, és que aquests actes vandàlics, en lloc d'anar a menys, sembla que vagin a més, i òbviament això és un problema de la societat en general. No me'n guarda d'apuntar amb el dit amb algú, i la línia d'actuacions que vostè està presentant, doncs penso que és més que dient, és a dir, conscienciar tota la ciutadania de la importància del nostre patrimoni com a referent d'allò que som, i que cal vetllar-ne al màxim perquè no repeteixin aquests actes vandàlics. Per tant, agraït amb aquesta feina, agraït amb aquesta reparació ràpida, i entre tots plegats, com vostè també insistia, en trobar fórmules que ens ajudin d'alguna manera a que aquests actes vandàlics que malauradament passen doncs tendeixin a menys o fins i tot poguessin desaparèixer. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora ministra. No desitgeu intervenir. No sé si el senyor conseller vol posar alguna repregunta. Més que repregunta, potser insistir en la línia que plantejava la ministra. Són bones opcions, òbviament, el tema de la conscienciació a través de l'educació. Per tant, benvingudes a aquestes propostes. Qualsevol cosa que puguem fer per aportar en aquest sentit, doncs nosaltres també estem a la disposició. I potser, òbviament, no seria el millor l'efecte dissuasori que puguin fer l'augment de la vigilància, ja sigui amb càmeres o inclús amb dotacions policials, amb actes quan hi ha festes majors o actes on hi ha més gent, i per tant que hi ha una tendència més gran a que es puguin produir aquests actes vandàlics, potser aquesta seria la línia també continuant. En aquest sentit, l'única pregunta que li faria a la ministra és que si té constància ella de que mai s'hagi fet una multa per persones que han actuat contra el patrimoni de casa nostra. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora ministra. Gràcies, senyor síndic. No tinc constància que hi hagi hagut cap multa per actes vandàlics. De fet, penso que cap vegada no, que mai s'ha aconseguit saber qui eren les persones que van fer malbé el patrimoni o les barbacoes, en aquest cas, que es van poder fer o en els porxos o altres. El que sí que vam estar justament l'altre dia, aprofitant que hi havia l'acte de la celebració del 25è aniversari de la Constitució a l'Auditori Nacional, no sé si va tenir l'ocasió potser de pujar pel costat. Sí que és veritat que queda molt fosc, que potser posar una miqueta més de llum seria una opció. Hi ha unes càmeres que només enfoquen a l'Auditori Nacional, i fins i tot ens vam plantejar que potser es podien girar perquè es veiés també el Colomer. Durant les festes majors, com he comentat abans, el servei de circulació d'Ordino sí que s'hi fa passejades i fa vigilància al voltant de l'Auditori i al voltant del Colomer, i pel que fa a la policia també tinc constància que en moments de festes majors també incrementen els efectius en aquests punts de gran afluència de gent. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyor conseller. Gràcies, senyor síndic. Gràcies, senyora ministra. Potser sí, potser aquest efecte dissuasori, que malauradament a vegades s'ha d'emprar perquè tothom tingui plena consciència que qualsevol acció fora de la llei doncs tindrà tot el pes de la llei en contra seva, doncs potser ajudaria que aquestes càmeres no fossin unidireccionals i una mica més càmeres tipus de l'estil que hi ha en els centres comercials, en el qual mai saps on estan enfocant. Intentar doncs establir més mesures en aquest sentit que ajudin com a mínim a que siguin forces dissuasòries fins que no arribem a aquesta plena conscienciació de la ciutadania envers a vetllar pel patrimoni. No tindria cap mena de repregunta addicional. Gràcies, senyor síndic.